Bona tarda. L'onada de calor arriba a la màxima intensitat. Per aquest dijous hi ha una nova alerta del Servei Meteorològic de Catalunya per onada de calor al Vallès Occidental, a màximes que poden arribar als 36 graus. Aquesta situació, juntament amb la que portem de més, està fent que aquest juliol estigui sent dels més tòrrids dels últims 10 anys a Terrassa. Ho expliquem després del sumari. Mercè Conesa, la nova presidenta de la Diputació de Barcelona, ha anunciat que impulsarà una política social ambiciosa. És la primera dona que ocupa aquest càrrec en la història de la institució. Paula Leitón podria disputar el campionat del món amb la selecció espanyola. A falta de la confirmació oficial, es convertiria en la primera baterpulista del natació en competir en un mundial. S'inicia el seguiment dels llibres distribuïts per la ciutat. Persones de diferents programes assistencials i ocupacionals revisaran els troncs i els llibres de les biblioteques compartides. Portem ja 16 dies del mes de juliol. Està sent el més calorós dels últims 10 anys a Terrassa. La temperatura mitjana d'aquests primers dies, d'aquests primers 16 dies, és de 27,1 graus. Això és 3 més que la mitjana que hi ha hagut des del 2005. Aquest dijous les temperatures tornen a pujar. Al cap de setmana hi haurà una petita treva. A l'estiu a molts ens ve de gust que faci calor, però potser no tanta com la que hem hagut d'aguantar els darrers dies. I segons les previsions, tot i la petita treva d'aquest cap de setmana, no sembla que les altes temperatures ens hagin d'abandonar de cara a la setmana que ve. Que els termòmetres rondin els 30 graus per a aquestes dates no és gens estrany. El que no és tan habitual és la persistència en el temps d'aquesta calor. Fixem-nos en les dades captades per l'estació meteorològica d'Infoterrassa, situada al barri de Sant Pere. Hem recollit la temperatura mitjana dels últims 10 juliols. La d'aquest 2015, tenint en compte que només portem mig mes, amb 27,1 graus és la més alta. Només s'hi apropa la dada del 2006 amb 26,8 graus. La mitjana d'un mes de juliol a Terrassa en aquests darrers 10 anys és de 24 graus. Per tant, estem, de moment, 3 graus per sobre del que és habitual. La temperatura màxima registrada en aquesta estació de Sant Pere aquest any va ser el 7 de juliol, en plena onada de calor africana amb 37 graus. Veurem si en aquesta segona meitat del mes el temps es regula i fa baixar aquesta mitjana. De moment sembla que no. Per aquest dijous hi ha una nova alerta del Servei Meteorològic de Catalunya per onada de calor a Vallès Occidental, amb màximes que poden arribar als 36 graus. Ens hauran de seguir ajudant els gelats, els ventiladors, els aires condicionats i les capbussades a la piscina. I el contrast de la calor el tenim amb l'aigua i més en concret en l'estat dels embassaments, el qual ara per ara, malgrat L'absència de pluges garanteix les demandes d'aigua per als propers 14 mesos. Tot i això, des de l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, constaten un descens de reserves en el darrer mes. Els embassaments de les conques internes afronten l'inici de l'estiu al 85% de la seva capacitat, dos punts més que fa un any, segons dades de l'Agència Catalana de l'Aigua referents al mes de juliol. Des de l'empresa pública informen que la mitjana de tots els sistemes es mostra equilibrada, inclòs el Ter Llobregat, al que pertany Terrassa. Si aquestes xifres es mantenen per sobre del 80%, es garantirien totes les demandes per als propers 14 mesos. De fet, el sistema Ter Llobregat, que abasteix uns 5 milions d'habitants, se situa actualment al 85% de la seva capacitat, amb un volum gairebé idèntic al de fa un any. En concret, els embassaments del Llobregat, la Baells, la Llosa del Cavall i Sant Pons, se situen al 85%, 4 punts menys que fa un any. Les principals demandes d'aquest sistema per als propers mesos són l'abastament domèstic, el rec agrícola i els usos ambientals. Tot i això, des de l'Agència Catalana de l'Aigua constaten un descens de reserves en el darrer mes, fruit de la falta de pluges, l'augment de les temperatures i l'increment de les demandes habitual durant els mesos d'estiu. Malgrat el bon nivell dels embassaments, la Generalitat demana una vegada més continuar fent un ús racional i sostenible de l'aigua. Pàgina política, la Comissió Informativa d'Empreses Municipals s'encalla en els Consells d'Administració. La comissió ha topat amb el seu primer escull amb crítiques per manca de diàleg i de preparació prèvia a la reunió. Per aquest motiu es tornarà a reunir a finals d'aquest mateix mes de juliol. La Comissió Informativa de Societats Municipals es tornarà a reunir l'última setmana d'aquest mes per estudiar la proposta de mínims presentada per l'equip de govern sobre la formació dels Consells d'Administració de les Empreses Municipals i poder-hi fer les primeres aportacions. La comissió ha topat amb el seu primer escull, amb crítiques per manca de diàleg i de preparació prèvia a la reunió. El que hem demanat doncs, és que, si ens tornem a veure d'aquí 15 dies, cada grup parli amb els membres de cada grup, amb el, amb el que representi, però a més a més hi hagi doncs, també aquest diàleg entre les diferents forces. Però també penso que el que hem de ser tots conscients, els set grups, és que les coses i les formes de treballar han canviat. O sigui, no, es pot, no hi ha ningú que tingui majoria en aquests moments en a, a l'Ajuntament, no hi ha acords de govern que puguin tenir majoria absoluta de moment i per tant les coses s'han de treballar, s'han de parlar i s'han de consensuar i això és el que demanem. No? El govern volia saber de la resta de grups en quins consells d'administració volien participar. En canvi, l'oposició esperava una proposta de model de funcionament de les empreses municipals per en tot cas poder esmenar-la. Mentre Ciutadans ha demanat més informació sobre els objectius i el perfil professional dels gerents, el Partit Popular, com en anteriors mandats, no hi vol participar perquè no està d'acord amb el model de funcionament. Per la seva banda, terrassa en comú aposta com la CUP perquè l'aspecte tècnic domini per damunt del perfil polític dels membres dels equips directius. Els consells d'administració de les empreses municipals han de tenir una estructura mínima de tres membres, fins ara han estat dirigits pel tinent d'alcalde i el regidor de cada àrea segons la proposta feta pel govern. L'aspecte més tècnic correspon a un tercer membre que sol ser el cap d'àrea del departament al qual pertany l'empresa per la seva activitat. D'altra banda, aquest dimecres també s'ha constituït la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació. Està presidida per l'alcalde Jordi Ballar perquè és el responsable d'aquesta àrea. A la reunió també hi ha assistit el regidor de Llicència d'Activitats, Ocupació i Consum, Amadeu Aguado, junt amb els representants de la resta de grups polítics. El portaveu del grup municipal de Convergència i Unió, Miquel Sánper, espera tancar en breu un acord de govern a l'Ajuntament amb el PSC. Sánper diu que ara mateix les dues formacions es troben en un punt de trobada pròxim. Manifesta que les distàncies estan escurçant i que aviat es podria tenir un acord de govern. El grup municipal de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Terrassa espera arribar en breu a un acord de govern amb el Partit dels Socialistes que permeti confeccionar un pla de mandat. Així ho ha assegurat el portaveu de la formació nacionalista. Miquel Samper diu que ara mateix les dues formacions es troben en un punt de trobada pròxim. Manifesta que les distàncies s'estan escurçant i que aviat es podria tenir un acord de govern. No obstant, les dificultats estan en el procés sobiranista de Catalunya i en les eleccions autonòmiques de setembre. I ho són per les diferents visions que socialistes i convergents tenen de com ha d'acabar sent Catalunya. Això se li afegeix que una cosa és el que puguin decidir els partits i una altra les respectives militàncies. I les militàncies són sobiranes, tant les del PSC com les de Convergència i Unió o les de Convergència Democràtica de Catalunya. Per tant, qualsevol reunió, qualsevol trobada, qualsevol apropament que puguem tenir als polítics ha de ser després supeditat al beneplàcit de, de les nostres militàncies. No? Samper no s'ha volgut referir a les possibles àrees de les que Convergència i Unió podria encarregar-se si es tanca el pacte de govern. D'altra banda, creu que l'Ajuntament s'hauria de posicionar sobre l'adhesió de Terrassa a l'Associació de Municipis per la Independència. Escoltàvem Samper referint-se al procés sobiranista com un possible escull per tal d'arribar a un acord de govern. Precisament, el procés sobiranista és el que està fent trontollar Unió Democràtica les darreres setmanes com a conseqüència de les seves desavinences internes. També a Terrassa, on s'ha dissolt l'executiva local de la formació democristiana. L'executiva local d'Unió Democràtica de Catalunya s'ha dissolt aquest dimecres, tal com ho ha comunicat en una assemblea amb la militància. Nou dels deu membres de l'executiva, amb el president Joan Lladós al capdavant, han decidit abandonar el partit de Duran i Lleida, disconformes amb el posicionament davant del procés sobiranista. Només es queda a Unió l'exregidora Montse Plaià, absent a la reunió, que també és el Comitè de Govern Nacional. Pleguem avui perquè creiem que és un acte doncs, en bloc, perquè no estem d'acord amb les postures d'Unió de, de, de Barcelona. No? Aleshores, pleguem en, en bloc, com que pleguem com a militants també, doncs l'executiva es dissoldrà i em, informarem a Unió doncs, que actualment a Terrassa no hi haurà, bueno, actualment a partir de a Terrassa no hi haurà una executiva d'Unió Democràtica. A l'assemblea hi han anat 23 dels 78 militants del partit a Terrassa. 18 van comunicar que abandonaven el partit i només 5 prefereixen quedar-se. El president Joan Lledós ha de dur ara a la seu d'unió a Barcelona aquestes 18 baixes i les que puguin arribar en les pròximes hores. 14 d'aquestes baixes s'integraran en el nou partit Demòcrates de Catalunya. Els militants que no eren a l'assemblea rebran una carta on s'exposarà la situació. A banda del fins ara president Lledós, també deixen unió els exregidors Antoni Perarnau i Cristina Valverde i l'expresident Josep Maria Puig. En canvi, es queden, a més de plaiar, l'exdiputat Ferran Pont i l'expresident Ignasi Puig, obertament sobiranista, que ho fa per coherència i perquè creu en els ideals del partit. Per garantir la presència d'Unió a Terrassa, la setmana que ve es constituirà una gestora amb una estructura mínima fins que, de cara a la tardor, una assemblea tri nova executiva. Unió també ha patit fugues a tota la comarca. A Matadepera, únic municipi governat per Unió, l'alcaldessa Maria Solsona ha abandonat el partit per integrar-se a Demòcrates de Catalunya. La terrasenca Mercè Conesa és la nova presidenta de la Diputació de Barcelona. És la primera dona que ocupa la presidència en la història de la institució provincial. La també alcaldessa de Sant Cugat ha anunciat que impulsarà una política social ambiciosa. L'alcaldessa de Sant Cugat, la terrassenca Mercè Conesa, ha pres possessió aquest dimecres com a presidenta de la Diputació de Barcelona. La seva candidatura ha aconseguit la majoria absoluta amb els 35 vots favorables de Convergència i Unió, Esquerra Republicana i PSC. Conesa, primera dona que ocupa la presidència en la història de la institució, ha agraït públicament el mestratge de Salvador Esteve, el que substitueix en el càrrec. La nova presidenta ha anunciat que impulsarà una política social ambiciosa per als ajuntaments i les persones ha destacat la voluntat d'entesa i diàleg amb totes les forces polítiques per proveir de la millor manera els serveis als municipis. És una feina que arriba a través d'un altre, arriba al ciutadà a través del seu ajuntament i per això potser no és tan coneguda la tasca de la Diputació. Però el que és indiscutible és que els 311 ajuntaments de la demarcació no podrien fer la tasca que fan pels ciutadans si no tinguessin la Diputació donant-los suport. Per tant, aquest ha de ser un dels nostres principals objectius. La Diputació de Barcelona inicia així així un mandat marcat per la presència al plenari d'un ventall ideològicament més ampli arran de la incorporació de nous grups polítics. D'altra banda, 37 dels 51 diputats de tots els partits representats que han pres possessió s'estrenen com a membres d'aquesta corporació. És el cas dels terrassencs Jordi Ballart, alcalde de Terrassa, i Isaac Albert, portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana a la ciutat. La waterpolista del Club Natació Terrassa, Paula Leitón, podria ser una de les integrants de la selecció espanyola absoluta femenina que disputarà el Campionat del Món que tindrà lloc a Kazan, a Rússia, entre el 24 de juliol i el 9 d'agost. A falta de confirmació oficial per part de la Federació Espanyola, la jugadora grenca de només 15 anys esdevindria la primera veterpolista de la història del club en competir en un Mundial. De fet, la Garenca ja havia estat convocada en diverses ocasions aquest mateix any pel seleccionador davant de la magnífica temporada que ha fet. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba continua amb la preparació de l'europeu de Londres, prova competició de foc per aconseguir la classificació tan esperada dels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El combinat de Fred Soller ha tancat la primera fase de la preparació a Terrassa i es respira optimisme. La selecció espanyola masculina d'Ukir va tancar aquest dimecres la primera part de la concentració que està efectuant a Terrassa de cara a preparar l'Europeu de Londres. Ha estat un estatge molt físic i a partir de dilluns el combinat de Fred Soller reprendrà els entrenaments més tàctics abans d'afrontar els seus dos primers amistosos. Serà contra un rival d'entitat Holanda. Dimecres el partit es jugarà a Sant Cugat a les instal·lacions del Júnior i divendres serà al Club Egara. La gran novetat a la concentració ha estat el retorn de Roc Oliva. El davanter terracent va ser descartat per Soller a la World League de Buenos Aires per la seva participació a la Lliga Índia. Ell ha entrat a la llista per a l'europeu, però no l'altre damnificat, David Alegre. Estic molt content de, de tornar-hi a ser, però també espero que, que el David hi torni a ser, perquè el David és un jugador increïble. Jo diria que actualment és el millor jugador d'Espanya i, i que, que ha d'estar aquí, qualitat i nivell en té de sobres. Y espero que de cada dos jocs al Jocs David, y sí. La lista que hemos hecho para el Europeo eh, de 22 jugadores, pensamos que es la mejor de cara a este Europeo. Eh, el ejemplo de David, como otros jugadores que no han, no, no han estado en el equipo y, y no han estado preparándose con el equipo durante, durante algunos meses, bueno, hacen que hoy no estén en condiciones físicas, técnicas y tácticas para. para, para este europeo, entonces no, hemos decidido que David no, no entraba en esta lista para el europeo, tenemos que hablar con él en septiembre. Jugadors i cos tècnic confien en fer un bon paper a l'europeu. Guanyar-lo donaria automàticament el bitllet per a Rio de Janeiro, tot i que l'equip espanyol té moltes opcions de ser als Jocs Olímpics sense haver de penjar-se l'or a la cita continental. En principi tenim moltes possibilitats d'estar classificats, però tot i així sabem que una de les maneres d'assegurar-ho 100% és guanyar l'europeu i és el que volem i és pel, pel que estem entrenant per, per poder guanyar l'europeu i per assegurar la classificació a Rio 100%. Este para, en aquest europeu hi en principi 6 equips que jugaran els pròxims Jogos Olímpics, llavors necessitem bueno, preparar-nos per anar a Londres per guanyar este europeu, perquè realment és el que, que queremos, però el primer objectiu, el primer pas serà entrar en semis. Després de jugar contra Holanda, Espanya disputarà l'Hamburg Master, torneig en què hi participaran Alemanya, Gran Bretanya i Bèlgica. La segona setmana d'agost, el combinat de Soller jugarà tres amistosos amb l'Índia abans de viatjar a Londres. Agustí Benedito, un dels quatre candidats a la presidència del Futbol Club Barcelona, ha passat aquest dimecres per Terrassa. Ha visitat la penya barcelonista 1900 per donar a conèixer les bases del seu programa Ara és l'hora fem-ho junts. Per Benedito, la presidència del futbol Club Barcelona no és cosa de dos. Agustí Benedito, candidat a la presidència del Futbol Club Barcelona, ha passat aquest dimecres per Terrassa. Ha visitat la penya barcelonista 1900 per donar a conèixer les bases del seu programa Ara és l'hora, fem-ho junts. I ho ha fet hores després de participar en l'únic debat entre els quatre aspirants a comandar el club els propers anys. Benedito assenyala que ningú ha sortit reforçat després d'aquest debat i que tothom té opcions a presidir el Barça. Sobre les enquestes d'alguns dels seus opositors, com la que ha efectuat l'equip de Joan Laporta, que redueix la victòria als dos últims expresidents, l'empresari barceloní és contundent. Però jo crec que això no s'ho creu ningú, això de que és cosa de dos. A mi em sembla que ja, ja ho deien abans de les signatures, que això gairebé, eh, escolta, això ja ho teníem fet, a mi la porta encara dilluns en el país encara em donava un 1,6%, això vol dir que calcula que el dissabte em vindran a buscar, em vindran a votar 500 persones. Els 8.044 que em van votar, els 4.000 que ens han donat les firmes, deuen ser hologrames, deuen ser gent que no existeixen per fer-te un pronòstic de 500 vots, verdaderament. Nosaltres vam fer també la nostra tracking amb 460 trucades ahir la nit durant el debat, doncs resultat molt diferent, de fet estem 5 punts per sobre d'ell, amb un 26,7%, Bartomeu amb un 34, ell amb un 21, amb un 22, vull dir que, noi, un dels dos s'equivoca moltíssim. Benedito creu que Josep Maria Bartomeu surt com a favorit, però que Toni Freixa podria restar-li vots. A tot això considera que seran unes eleccions amb una baixa participació. Jo crec que anirà a votar malauradament molt poca gent. 18 de juliol, dissabte, ple mes d'agost. De fet, crec que se'n sortiran amb la seva d'aconseguir que vagi molt poca gent a votar. Crec que això ho aconseguiran. I per tant, corado que tindríem, podríem tenir un president del Barça amb 14 o 15.000 vots. Eh? I clar, 14 o 15.000 vots ja estan a l'abast d'alguns. I si tu mires d'aquesta manera i penses que un altre candidat li pot restar vots a un dels teus oponents, doncs el que fas és anar baixant mica en mica la, la seva quantitat de, no? de, de suports. I d'alguna manera, igual, podria ser, sí, podria ser que Bartomeu, perdó, que Freixa restant-li algun vot en el Bartomeu afavorís amb els altres, podria ser. El candidat a la presència del Barça ha assegurat davant dels socis de la penya que la reforma del Camp Nou és necessària, però troba descabellada la inversió del nou espai Barça. A més, ha dit que si surt president, Qatar no serà el patrocinador de la samarreta, tot i el dret de tanteig. Per això aquest mateix dimecres ha presentat l'acord al que ha arribat amb l'empresa de beguda energètica Fly Energy Drinks, que estaria disposada a invertir entre 70 i 80 milions d'euros per temporada durant els propers tres anys. Jo parlava de que havia amenaçat, no? Aquest dimecres al vespre la comunitat musulmana de Terrassa ha celebrat l'Iftar, el menjar nocturn amb el qual es trenca el dejuni diari durant el mes islàmic del Ramadà. L'acte ha tingut lloc a l'oratori del carrer del doctor Pearson i ha comptat amb l'assistència del cònsul general de Ma del Marroc, Mohamed Yevari. També hi han participat com a convidats la regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Lluïsa Melgares, per part de l'Ajuntament, així com de membres d'altres formacions polítiques amb representació municipal i membres d'entitats i associacions. L'Iftar és un àpat lleuger que precedeix el sopar i que durant el ramadà es fa de manera comunitària. Té lloc just després del Magrib, que és la posta de sol. Tradicionalment, un dàtil és el primer aliment que es menja. Canviant de tema, comença el seguiment dels air llibres distribuïts per la ciutat. Persones de diferents programes i serveis assistencials i ocupacionals revisaran els troncs i els llibres de les biblioteques compartides. El projecte d'intercanvi de llibres va néixer fa un mes de la mà d'Agora Terrassa. Ja fa un mes que Agora Terrassa va posar en marxa l'Art Llibre, un projecte de bookcrossing o intercanvi de llibres que pren com a punt de bescanvi els troncs dels arbres caiguts en les ventades del mes de desembre. Aquesta setmana ha començat el seguiment de la iniciativa de la mà de diverses agrupacions pertanyents a l'Associació Local d'Entitats per a la Inclusió Social, que comprovaran l'estat dels troncs i dels llibres que contenen. Els encarregats de fer-ne la inspecció seran dos grups de persones. Per una banda, el grup Nota Turist del Servei Ocupacional i d'Inserció de Prodis, i per altra banda també hi participarà la Fundació Busquets, amb un equip de persones sense llar. Cinc persones sense feina i amb alguna discapacitat intel·lectual o malaltia mental del grup de Prodis faran de voluntaris en el seguiment de les anomenades biblioteques collectives. La tasca consisteix en realitzar el control dels llibres de cada tronc, elaborar-ne una fitxa amb títol i valoració de l'estat de conservació i fer fotografies per a la difusió a les xarxes socials. La idea del projecte d'intercanvi de llibres busca fomentar la lectura i actuar com una eina dinamitzadora. Actualment, els troncs adaptats es poden trobar a les biblioteques de la ciutat, al bar dels Amics de les Arts, davant l'espai empresarial Quadrant.0, al Passeig del Vapor Gran i al Parc de Sant Jordi. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordin que poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.